Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història contemporània de segon de batxillerat i durant el següent vídeo tractarem i analitzarem la societat durant el franquisme, entre l'acceptació del règim i les resistències a aquest, pertanyent al bloc setè, la dictadura franquista, 1939-1975. La dictadura franquista imposa unes normes de conducta ben definides en tots els àmbits de la vida, la quotidianitat, el comportament cultural i religiós, la política. No obstant això, la joventut i la dona foren especialment vigilades a través d'un control exhaustiu de les activitats públiques i privades. A tal efecte, el culte a la figura del dictador estigué enaltit per norma general, sobretot per mitjà del famós Nodo, un aparell de propaganda televisiu que exaltava constantment els avanços del règim i les virtuts del general. A més, les formes de comportament basades en la moral i la fe catòlica també a sovint foren enaltides amb una clara coerció social per assistir a missa, seguir el cerimonial religiós, bateig, casament, enterrament i penalitzar durament l'avortament o l'homosexualitat. Així doncs, el jovent fou adoctrinat amb diferents organitzacions com ara el Frente de Juventudes i, per damunt de tot, cal destacar una educació per a adoctrinar de manera directa. L'Església imposa l'obligatorietat de la religió i de la formació de l'esperit nacional sota els valors falangistes. Per la seva part, les dones també hi participaren d'aquesta litúrgia amb la secció femenina de Fe de les Jons, comandada per Pilar Primo de Rivera, organitzant un servei social equivalent al servei militar dels homes. Alhora, les dones romangueren al caliu dels valors masclistes, perdent tots els drets adquirits durant la Segona República. Així mateix, a banda de pressuposar una inferior física i intel·lectual respecte als homes, el Codi Civil limita la capacitat d'acció de les dones, esdevenint el pare primer i el marit segon tutor i representant legal d'aquestes. Aquest fet s'estengué fins al punt que una dona no podia, sense autorització masculina, dur a terme accions tan naturals avui en dia com comprar i vendre béns, obrir un compte bancari o simplement treballar en certes professions. Darrerament s'anul·laren drets com el divorci, l'avortament i, endemés, es restabliren delictes d'adulteri i concubinat, amb el càstig preferent cap a les dones en cas de cometre's. D'entrada, val a dir que l'oposició al franquisme es vertebra entorn a dos eixos. El primer d'aquest fou l'oposició exterior, concretament els republicans de l'exili. De fet, unes vora 400.000 persones compromeses amb la república fugiren cap a França i Nord d'Àfrica quan el règim de Franco dictà que no actuaria en contra d'aquells qui no hagueren comès delictes de sang. En qualsevol cas, es produí durant els darrers embats de la guerra i la primera postguerra un autèntic èxode, on dins d'aquest, grans personalitats del món intel·lectual, artístic o científic abandonaran Espanya per sempre. El destí d'aquests fou el sud de França, Perpinyà, Bordeus o Tolosa, i més endavant quan Alemanya envaí França i Mèxic. Fins i tot el govern i les corts republicanes estigueren desenvolupant la seva tasca fins gairebé el 1977 amb una oposició des de l'exili juntament amb partits i sindicats, aquests darrers fortament dividits i enfrontats. A nivell intern, en acabar la guerra, els partits i sindicats d'esquerres romanien gairebé desmantellats, com foren els casos de PSOE, UGT, CNT, Partit Comunista d'Espanya, iniciant, doncs, un procés de reconstrucció en la clandestinitat de manera lenta i gradual en diferents etapes. Una primera etapa entre 1939 i 1944, que estigué presidida per les guerrilles dels maquis, atès que alguns combatents republicans no es rendiren i amagats a les muntanyes espanyoles, franceses i nord-africanes, organitzaren incursions en el territori i algunes grans ciutats com Barcelona o Madrid. Per consegüent, hem de destacar la invasió de la Vall d'Aran, dirigida pel PC, encetada el 18 d'octubre de 1944, amb una ocupació efectiva de tota la vall excepte la capital, Viella, durant 10 dies. A partir del 1948 i amb un règim de Franco molt més poderós, les accions armades s'abandonaren definitivament a la posterior repressió que se saldà amb 3.000 guerrillers abatuts i més de 20.000 detinguts per complicitat. La segona etapa, 1944-1947, amb la derrota definitiva de l'Eix i una hipotètica caiguda del règim franquista, es palissà una unió entre les diferents formacions polítiques vista aquesta conjuntura.
L'Aliança Nacional de Forces Democràtiques es creà al voltant de la figura de Joan de Borbó, integrada per socialistes, republicans i alguns senetistes. I la tercera etapa, 1948-1951, estigué presidida per una desmoralització creixent gràcies a la consolidació definitiva de la dictadura a causa de l'acceptació internacional del règim. A més, l'oposició a l'exili manifestà la seva llunyania respecte a la política espanyola i mostrà una polèmica constant entorn a les estratègies a seguir, més pròpia de la Guerra Civil que no pas de l'actualitat recent. En darrera instància, cal esmentar el ressorgiment de la conflictivitat social. D'una banda, el PC abandonà la lluita armada i centrà tots els seus esforços en l'acció política clandestina, argumentant la seva influència sobre els treballadors, i d'altra banda nasqueren nous grups de tall catòlic com l'OH, creada el 1945, amb el propòsit de plantejar reivindicacions que milloraren les condicions de vida socials i laborals dels treballadors. Alhora, els conflictes laborals es multiplicaren des d'aleshores i àduc dues vagues, una general al País Basc el 1947 i una sectorial, les tramvies a Barcelona el 1951, alertaren el règim, el qual imposa en algunes ocasions, l'estat d'excepció com fou l'any 1958 durant un altre moviment d'aquesta índole a Astúries. Finalment es desenvolupà un moviment estudiantil forjat a les universitats que exigia llibertats polítiques i una reforma de la institució. Aquest se saldà amb unes dures repressions acadèmiques i policials, malgrat que aquest moviment resulta imparable arreu les universitats públiques espanyoles. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.